Hola, estimats amics de Facebook, redes socials en general, etc. Una gran salutació per a tots vosaltres. Hem passat el dia de Reixos, avui estem a 7 de gener del 2019. Anem a fer el capítol 29, el 29è de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. I teniu el tirant-lo blanc. Ahí se veu el tirant-lo blanc en versió original. Era l'últim que quedava de versió facsímil i el tinc jo. Bueno, està ahí al costadet. Ixe d'ahí és el tirant-lo blanc en versió facsímil. Amiguets, anem a seguir en una nova etapa, un nou capítol de lliçons per a distingir el valencià del català, i comencem en una parauleta que anem a tractar, unes paraules que se distingeixen en poquet, però que eixe poquet és molt important per a distingir el valencià del català. Per exemple, vellea, distint de bellesa, la vellea del foc d'Alacant, tota la vida, vellea. La terminació en ea és clàssica, normal, correcta en valencià. I hem de dir vellea i no bellesa, d'acord? La vellea del foc, d'acord? Vellea. Vellea significa bonica, boniquea. Per a distingir de vellea de ser major hauria d'estar en V, el que alguns diuen V baixa, però jo prefereix dir V perquè ja ho sabeu que la UV no és ningú castellanisme, ve de l'antic romà, que és la U romana, i per això se diu UV. I si diguem BBV, no podem dir BBB, no distinguim. Si diguem BBB, hauríem de dir BBB baixa, i seria un desastre, d'acord? Això és una cosa pendent que té la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que realment no ho ha normalitzat per al valencià, i que jo crec que hauria de normalitzar-ho, lo de dir V a la V i B a la B, perquè distinguim clarament entre la B i la V. Ells actualment diuen B i B baixa, però ja ho sabeu. BBB, què fem? BBV sí que sabem escriure, BBV, però si diguem BBB, escriguem 3 Bs, no escriguem 2 Bs i una V. No és castellanisme la V, d'acord? La UB és la U romana que serveix de B, i diguem V, d'acord? I com sempre, dir que els valencianistes i els valencians agarrem lo millor de cada lloc. I en este cas, encara que fora castellanisme lo de dir V, que no ho és, hauríem d'agarrar el nom de V per a la V. Bueno, vellea. Bellesa en normatiu català i no és normal del poble valencià, d'acord? Altra parauleta que se distingeix per poc, però cal assenyalar el que és valencià. Mentre en ese els catalans diuen, i els catalanistes i els partidaris de la llengua catalana diuen mentre. Nosaltres sempre hem dit mentres. D'acord, amiguets? Mentres. Molt bé. I ara una altra parauleta
que se distingeix per poc, però cal saber el que se distingeix. Depòsit en E, no en I. Els catalans diuen dipòsit, d'acord? Depòsit. Bueno, aquestes han sigut les 3 parauletes, anem a repassar-les un poquet. Vellea, la vellea del foc, tota la vida en Alacant s'ha dit la vellea, no la bellesa. La vellea del foc. Les terminacions en ea són totalment clàssiques, vol dir del segle d'or de la llengua valenciana, i totalment normals en valencià. Ara diuen bellesa. Molt mal. Una altra parauleta. Mentres, no mentre, d'acord? Mentre se n'anem a fer això, mentre estem així, mentre l'altre. Mentre és un catalanisme, d'acord? I finalment, depòsit, no dipòsit. Depòsit és el que se diu de dir en valencià i no dipòsit. Aquestes han sigut les 3 parauletes d'esta setmana, el capítol 29, el 29è de lliçons per a distingir el valencià del català. Espero que hàgiu passat uns bons Nadals, unes bones festes de Nadal, des del dia 24 per la nit de Nadal, el dia 25, el dia de Nadal, en acabant el dia de Cap d'Any, el dia d'Any Nou, el dia de Nochevieja que diuen els castellans, perquè els castellans celebren la Nochevieja, o sigui, celebren la nit vella, la nit de l'any anterior. Nosaltres els valencians celebrem la nit de Cap d'Any, la nit del dia 9 de l'any nou, d'acord? I el dia d'any nou. I el dia de Reixos també molt entranyable per a tots els valencians. El dia de Reixos, preciós, ser adorador del nostre Senyor Jesús en el seu naixement, per uns pagans, però que se donaren compte de que havia nascut un nou rei que era Jesús, i que eixe rei era rei de reis, rei de tots els reis, perquè Jesús en la seva humilitat, sabeu que va néixer en una cova, en un estable, entre bou i burra, perquè a Maria i a Josep no els deixaren, no els donaren una llar per a que poguera tindre el seu fill perquè estaven totes ocupades. Doneu-vos compte que el rei de reis, el nostre Salvador, Jesús, va néixer en una coveta. Nosaltres què tenim que fer? Aspirar a tindre tant? Si la veritat està en la bondat, en la humilitat. N'hi ha molta gent que té poquet però és feliç perquè té poquet. N'hi ha molta gent que té molt i se preocupa de tant de lo que té que realment no és feliç. Manteneu lo que vull dir-vos? Bueno, senzillament un fort abraç a tots en este 7 de gener del 2019, un dia en acabant del dia de Reixos, en què espero que tots els xiquets hagin passat un bon dia i tots els majors també, però recordeu, el dia de Reixos, els adoradors de Jesús, els que representen a Melchor, que podríem dir és el rei del nord, a Gaspar, que és el rei de l'Orient, àrab, un mestís entre blanc i negre, i a Baltasar, el rei negre, en eixes dents lluentes, en eixos ulls tan penetrants, en eixa cara tan ben feta.
Bueno, pues aquests reis no són el mateix rei que el rei Herodes, perquè el rei Herodes va manar matar a tots els innocents perquè volia ser rei i li havien dit que havia nascut un altre rei. No és el mateix, no són els mateixos. Els reis adoradors de Jesús, que creuen en Jesús, que són humildes i que li porten el seu present, al rei Herodes, que és militar, que sempre està fent gala del seu dia militar, de la Pascua militar, de todo lo militar, de aquí tengo mi ejército para ejercer mi poder, no és lo mateix, d'acord? Doneu-vos compte que els castellans i per extensió els espanyols celebren el Dia dels Innocents en bromes, en festes. Doneu-vos compte que el Dia dels Innocents és un dia en què el rei Herodes va matar a tots els xiquets de menos, de manco, de 2 anys, perquè pensava que li anava a fer competència al nou rei que tenia que néixer, i ficar el seu exèrcit i matar a tots els innocents, a tots els xiquets, i els arrebatar de les seues mares i matar a tots els innocents. La Pasqua militar, esto militar, todo militar. Els castellans i per extensió els espanyols són militars i són hereders del rei Herodes. De fet, el rei Felip VI té el títol de rei de Jerusalem, confon el rei Herodes. Amics, això és molt trist, això és el que deu de ser. Els valencians som hereders dels reixos mags, dels reixos que heredaren la bondat i la humilitat i l'adoració a Jesús. Tingueu-ho molt en compte, per favor. No és el mateix. No és el mateix. Per això vos dic que tingueu molt present que els valencians som gent de pau, tota la vida hem sigut gent de pau, tota la vida hem sigut creients, adoradors de Jesús, creients en Jesús, en el nou regne, el que ens donarà la resurrecció, perquè vivim molts poquets anys, vivim com a màxim 120 anys, que és el que ens donà Déu com a vida després de que els homes creients en Déu, els fills de Déu, que se diuen en la Bíblia, se juntaren en les dones del nord, en les dones que no adoraven a Déu, perquè les dones del nord eren molt boniques, eren molt belles de bellea, no de bellesa, bellea natural, bonicor. I entonces digué Déu, 120 anys aneu a durar només. I no hi ha persona en tot el món que des d'aquest moment dure més de 120 anys. I què són 120 anys? Pues una tonteria, amics, una tonteria que no té comparació en la vida eterna. Per tant, tenim que aspirar a la resurrecció, que és la vida eterna quan estarem en el nostre Senyor Jesús, i tot serà pau, amor, bondat, humilitat i adoració al nostre Senyor Jesús, Salvador i Fill de Déu. Res més, amics, ha sigut un discurs una miqueta llarg, però espero que vos servisca per a seguir vivint en bondat i en alegria. Molt bé, molt bon 2019, que ja vos el vaig donar, i a 7 de xinera vos dic adeu, i mos veurem en el capítol número 30, el 30è de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Dir-vos que he pres una determinació, ja m'he cansat
de la osadía, el avarisme de ser avars, dels catalans i la seducció dels catalans. Ja està bé de l'osadia, de l'avarisme i de la seducció dels catalans. Els catalans no han passat de ser un condat i haurien de ser fidels al regne de València, com ho foren quan vàrem ser un regne independent, un regne sobirà i un regne de bé i de pau i d'amor. Però els catalans s'han sublevat, han sigut infidels, nos volen capgirar les coses, volen fer creure-nos que la nostra llengua valenciana és un dialecte del català, quan el català és el dialecte de la llengua valenciana realment. Això no ho devem de permetre. Per tant, amics, tingueu en compte que fins ací han arribat els catalans. A partir d'avui, a partir de 7 de gener de 2019, els catalans van a minvar. Minvar vol dir en castellà menguar. Van anar a manco, a menos, a menys. Les tres paraules són correctes. Perquè no han complit, perquè s'han sublevat contra el seu rei valencià, perquè han volgut fer del seu rei valencià un súbdit del comptable, del comte català. I això no és de ell, això no és de Déu. Per tant, amics, junteu forces per a reivindicar el valencianisme, els valencians, i la bondat, humilitat i pau i amor que els valencians hem brindat, no només a Catalunya, no només a Aragó, no només a Espanya, no només a Europa, sinó a tot el món. Visca València, visca el regne de València, en cristiandat, en amor a Déu, en amor i pau. Adeu, amics, fins al dia que ve, que serà el dia de la setmana que ve, el capítol número 30 de Lliçons per distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana.